Jo vaig coincidir amb la Maite a l'esplai Flor de Neu, que jo tindria uns 7, 8, com a molt 9 anys. Era, més que una monitora, era com una germana gran. Pues Maite era una buena profesora, muy conviviente con la gente, siempre que donde te vea te saluda y nos ayudó mucho en el tema de psicología. Jo penso que la Maite es va introduir a la política gràcies a la plataforma cívica. Vam promoure en aquells temps que estàvem en contra l'ARE una consulta popular que creiem que va ser un gran factor perquè després l'ARE desaparegués ja de les nostres vides. La Maite és una persona autèntica, és una persona que té molta força i a més és una persona que no falla mai. Ella, en el cas de l'alcaldessa, ho ha sigut perquè ha estimat molt el poble i això l'ha portada allà on ha arribat. És una de les persones amb les que pots confiar més plenament en qualsevol àmbit de la vida que te'l puguis trobar. Yo empecé a conocerla como madre acogedora de la entidad nuestra de San Vicente del Sol del Sàhara. Gracias a ella hicimos un gran convenio. La Maite té una capacitat de lideratge important i d'unir a la gent per poder fer coses que hi estiguin d'acord tots, i això crec que és positiu. Ella no ha dejado de hablar con nosotros, de ayudarnos, ha seguido preocupándose de nuestra entidad, aún estando en la oposición, siempre detrás, que es con las caravanas, con lo que haga falta. S'entrega plenament, fins i tot diria que sacrificant-se en tots els aspectes. Amb 6 fills, l'economia, per poder donar carrera als fills, havien de treballar. I anàvem a vendre i jo em sabia molt de greu d'haver-lo de cridar de vegades. Venia, per exemple, un professor de la universitat i un dia no sé què em va dir, no sé que jo li vaig dir, però em sap molt greu perquè han d'estudiar i treballar. I em va dir, senyora Maria, vostè no pateixi, perquè els estudiants meus més bons són els que han treballat i estudiat. Para mí fue una gran alcaldesa. Yo he visto que la Maite ha estado en muchos sitios, con los barrios, y bueno, es una mujer que se ve de que está interesada en conseguir cosas para San Vicente.